On has estat? He estat a la Universitat d'Exeter, al Regne Unit. Quin ha estat l'objectiu de l'estada? Doncs l'objectiu de l'estada va ser fer una estada a Recursos Humans, a una altra institució, i veure com es gestionen els procediments de contractació del personal i l'acollida del professorat i del personal, i veure com s'interrelaciona o com interactua aquest departament o aquest servei amb les unitats acadèmiques, amb el servei de recerca i de transferència de coneixement, amb el de relacions internacionals i el de comunicacions i màrqueting. Com vas preparar la teva estada? Doncs vaig contactar amb la directora de Recursos Humans, li vaig enviar un correu electrònic i li vaig proposar l'estada, i la va acceptar molt amablement i em va dir que podia escollir quins departaments o quins àmbits de la universitat m'agradaria conèixer per passar els dies que estés allà, i em va preparar el calendari molt ben organitzat i planificat de l'estada. Què és el que més t'ha sorprès? Doncs el que més m'ha sorprès és que em van incloure a reunions i a mateix assistir a presentacions de Recursos Humans i amb altres serveis, i com si fos un membre més del seu equip, i a més el sistema que tenen d'avaluació de resultats. Quins consells donaries al pas que estigui preparant l'estada? Doncs d'entrada aconsellaria a tothom que fes una estada de mobilitat d'aquest tipus, per veure com s'organitza una altra universitat, la manera de gestionar els procediments i els mitjans de treball, i la mentalitat de treball que té una altra institució com la nostra, i poder portar millores a la nostra universitat.